meu secret. D'acord. En ocasions veig carmes. Falles? Tot l'any? Veus sorres, carpes o carrers tallats també? Carrers, places, de tot. Estan entre nosaltres, com tu i com jo. Fan tot el que volen. Els veus a sovint? A totes hores. Estan entre els teus jocs. Creus que estic tornant-me loco? No. Estigues tranquil. Aquest cap de setmana tindran comboi, veritat. Segur. El cas del jove Vicente és més greu del que pensava. Sofreix al·lucinacions falleres. Paranoia. Sofreix una espècie de esquizofrènia post-falles.